sabíem que el partit no era fàcil, l'havíem avisat de Calvic, no és el pitjor equip del grup, no és un equip que en 4 jornades mereixi portar cap gol a favor. A mi em va semblar millor que l'Europa la setmana passada, i inclús amb 10 va plantejar moltíssims problemes, i és un equip que no li ha perdut la cara al partit. Però s'ha de saber guanyar quan no jugues bé, i avui el Terrassa ho ha sabut gestionar. Aquestes situacions amb el passat acabaven amb un empat, un discut aquí, amb equips com el Palamós, com el Masnou i com el Premier, i se'ns escapava. Aquest equip ha canviat i ha canviat per bé, perquè sap gestionar aquestes situacions i controlar-les bé, a mesura que acabava passant el temps. I avui se'ns ha fet un gran partit, o sigui que és veritat que en la meitat hem tingut una possessió brutal, però en una zona que probablement el Vic ja li interessava, la segona part hem estat millor, i després amb el 1-0, quan el Vic ha dubtat, amb aquestes dues ocasions consecutives de Joshua i de Ramon Suárez, no hem sabut matar el partit. Hem patit fins al final, però l'important, com tu dius, són els tres punts. Ens ha faltat molt més ritme amb la sortida de pilota des de darrere, molts més recursos amb el mig del camp, perquè insistíem amb el joc de bandes, quan hem utilitzat el Montero, sobretot amb la segona meitat, que avui ha tornat a fer un partit espectacular, ha generat perill, hem arribat. David López avui potser ha estat molt intermitent i no al seu nivell, però bueno, és perquè anem justos d'efectius, perquè són amb aquests partits, jo dic quan guanyem, que trobo a faltar el no tenir a Sergio Urbano, el no tenir un jugador que per mi és diferent amb aquest equip. Però aquesta és la nostra realitat. No tenim a Miguel Ángel al 100%, que és un porter de luxe per la categoria, que tenim a la banqueta perquè surt d'una operació, no tenim a Toni, que l'hem tingut que tenir a la banqueta perquè estava en millors condicions que Alfi, tenim una plantilla de 28 jugadors, una plantilla molt curta que necessita de recursos que ara mateix no té, perquè quan un partit se'n posa com el d'avui puguem mirar cap enrere i trobar solucions. Crec que avui les solucions estaven en unes altres posicions del camp i nosaltres no teníem aquesta opció de recórrer. En tot cas, l'equip ha treballat. Va treballar també la setmana passada i va arribar a perdre. No havia treballat fins a emportar-se els 3 punts. L'entrenador del Vic es queixava que si era penal a l'àrea del Vic també ho era a l'àrea del Terrassa. El podia haver picat. El podia haver picat. Jo crec que és una acció que en moltes situacions es xiulen. Crec que el jugador no veu la trajectòria de pilota, però sí que és veritat que li va la pilota al braç. A la gestió del diari GAR, creu que el penal l'ha pogut determinar el transcurs del partit? Estava molt bé en aquell moment. Jo crec que si no hagués estat amb aquell penal, haguessin arribat altres ocasions, com abans comentava, que arribar el de la Llosa i arribar el de la Ramon Suárez. Era un moment on arribàvem molt més del que havíem arribat amb la primera meitat. Sí que és veritat que hem guanyat 1-0 i de penal, però en tot cas crec que l'equip en aquell moment portava una bola en línia que li hagués arribat a generar prou ocasions com per posar-se per davant amb el marcador, i després continuar amb el treball que ha fet, gestionar-ho i aportar-se a la victòria. Tu com vols el debut de Manu Moreno i quina és la vostra creència? La creència queda fora de l'equip per una qüestió tècnica. Necessitàvem la presència de Livo al mig del camp, que és un jugador molt important per aquest grup, perquè li dona un altre caire al mig del camp. Ells tenien dos jugadors a bandes que ens preocupava per la seva velocitat, per la seva arribada i per la seva participació, i volíem guanyar amb consistència en la posició de Ramon Suárez. És l'únic motiu. En una setmana on juguem 3 partits, amb una plantilla de 15 jugadors ara mateix, perquè no tenim a Alfi, perquè no tenim a Sergio Urbano i perquè no tenim a Toni en condicions, ho hem de gestionar molt bé i prendre les decisions adequades. Avui aquesta decisió probablement és la correcta perquè el partit s'ha guanyat, però intentem no prendre decisions precipitades perquè el primer col·lectiu, que com ens comentava abans, és just efectiu. Això no és cap justificació al joc, aquesta és la nostra realitat, però ens hem de donar compte que no podem afrontar una temporada amb una categoria com la tercera divisió amb 18 jugadors.
jugadors, que és un dia altre perquè ens passarà la factura, i ara que l'equip li acompanyen els resultats, té que intentar buscar els recursos com perquè aquesta plantilla se'n vegi a 20 o 21 jugadors, i 20 o 21 jugadors, que quantitativament li donaran un altre caire a aquesta plantilla, a aquest grup, però que tinguin la qualitat necessària per defensar la segona del Terrassa, això és molt important. Bueno, ha estat força bé. Potser una miqueta nerviós, una miqueta precipitat, amb algunes accions amb la pilota com més errades que ell no acostuma a cometre, però en tot cas, bueno, amb molta solvència ha encarat un partit que a més sabíem que seria complicat i difícil. A mi no m'ha sorprès molt escoltar el Vic. Gràcies.